Ja fa més de 70 anys que aquesta botiga ven formatges i mantegues al carrer d'en Xuclà, però fins ara no tenia presència a internet. Gràcies al nou web Raval Comercial, els veïns i els visitants poden conèixer la seva oferta i la de 500 establiments més del barri. Jo crec que el de la pàgina web està molt, molt, molt encertat. La joventut ara es mou així. Sí que ens hem trobat que hi ha gent que ens ha trucat. Gràcies a comentaris de clients que han posat a internet, doncs en aquesta botiga, amb els anys que fa que està, saben molt bé, t'aconsellen, i hi ha molta gent que ha vingut aquí gràcies a internet. En un sol clic, un cercador permet a l'usuari saber on pot comprar dins el barri tots aquells productes que necessita. Tots els establiments estan geolocalitzats i s'especifiquen els horaris, les dades de contacte i els serveis que ofereixen. Per nosaltres és molt important reforçar les actituds i les tendències de la gent que ja tendeix a comprar al barri i qui no la té, a fer-li notar que té tot aquest comerç a prop de casa. I a la vegada fomentar la cohesió de barri en clau econòmica i també que el veí vegi que viu en un barri molt viu econòmicament. El web ja està en funcionament i tots aquells establiments del Raval que ho desitgin poden inscriure-s'hi. Home! Hola! Bon dia! Bon dia! Què tal? Com estàs? Molt bé. Avui vinc a confirmar les dades de la fitxa i a fer-te les fotos del comerç perquè surti a la nova web que ja tenim en marxa. En una visita, els tècnics completen les dades i prenen fotografies per finalitzar l'alta. Vindrà més gent i sobretot coneixerà més per dins les coses, no? Les cases, el tipus de venda que hi ha en cada botiga. Jo crec que a veure, totes aquestes coses el que fan és unir. I el que volem tots és estar units i anar a una i que aquest barri, com qualsevol, doncs això pugi amunt, no? De fet, la iniciativa també vol fomentar la unió entre els comerciants i és que aquesta eina és la primera que busca incloure la totalitat del teixit comercial.